M'heu pillat. No és que porti el mateix outfit perquè busqui continuïtat amb els vídeos. Porto el mateix outfit perquè no tinc més. Bueno, anem a fer una pequeña actualització de com està el projecte de les 50 tasses. Espereu el vídeo i fiqueu als comentaris quantes tassetes creieu que porto a dia d'avui. Spoiler, són bastantes menys de les que us penseu. Però estic bastant content perquè he començat a penjar TikTok i sembla que està funcionant el contingut. Però clar, al mateix temps és el doble de pesat, perquè jo havia de fer 4 tasses, me vaig enredar jo solet per fer-ne 50 i ara a sobre he de gravar el procediment i penjar-lo tant a YouTube com a TikTok. Però bueno, la veritat és que com no tenim res més a fer, sentat també m'agrades. Porto 9 tasses d'expresso, de les quals totes són iguals, però totes són diferents. Estic contentíssim perquè m'he donat compte és 1. Se m'ha estat tirant el temps a sobre de manera molt bèstia, tant a l'hora de penjar els TikToks com a l'hora de fer les tassetes. Me falten encara 41 tasses per acabar tot el projecte i tinc fins a finals d'aquest mes. I és veritat que a partir del 23 o 24 jo ja estaré instal·lat a la platja, llavors allí podré estar fent ceràmica tot el dia, perquè aquí, vulguis o no, entre alguna classe que em surt, jo que estic amb amics, llavors quedo, faig qualsevol cosa. No tots els dies estàs a tope com per fer 50 tasses d'expresso. Però bueno, les voleu veure molt, no? Us les vaig ensenyar. És molt difícil gravar perquè ja comença a fer una calor insuportable. Intento anar aguant pels vídeos tant de TikTok com de YouTube, però és que este glow és natural i és sudor, Bueno, tornem. Mireu les tassetes! A veure, us les ensenyo una per una o què? Mai havia estat en aquesta ubicació de l'habitació. Vale, mireu, estan totes marcades, vale? Per exemple, clar, aquesta és la primera de 50. Aquesta és la quarta, està super desendreçada. Aquesta és la tercera, aquesta llavors és la segona. Ok. Clar, a mi el que m'agrada és que no sé si hi ha una... Aquesta és la 5. A mi el que m'agrada és que no sé si hi ha una involució o una evolució. Totes són diferents, saps? I les intento fer totes iguals. Ho veieu normal? Ho veieu normal, aquestes condicions? Molt bé. Llavors, molts heu demanat explicacions de per què 50 tasses d'expresso. Aquí se m'han juntat moltíssimes coses. La primera és que no sabia fer una tassa d'expresso i menys 4. La següent és que quan vaig decidir fer 4 tassetes d'expresso vaig veure que les 4 eren totalment diferents. Llavors va ser en plan, bueno, si en faig 50, segurament 4 coincideixin més o menys que són bastant semblants. Però què passa? Un cop tens fetes les 50 tasses d'expresso, com escolleixes bé les 4 que més li agradaran al teu cosí? Pues facilíssim, li deixes escollir a ell. Llavors, la meva idea és fer 50 tassetes, com veieu, més o menys iguals, amb el mateix esmalt i tot, l'únic que alguns els hi ficaré una capeta més, alguns una capeta menys. Li exposaré les 50 peces a casa meva el dia que les vingui a recollir i li deixaré que escolleixi. A mi em sembla super divertit com ficar-me en la seva posició i dir, uau, vaig per 4 tassetes però les puc escollir entre 50. A mi em va perfecte perquè practico i m'atreu sobretot la càrrega mental d'escollir quines 4 seran les millors i com a concepte em sembla espectacular. Però clar, m'ho faig anar bé, perquè no tingui que estar agobiat en mi dia a dia i me fico a fer aquestes coses, llavors mucho sentido no tiene. Tu, en sèrio, quina vergonya, cal que surti durant tot el vídeo amb suor a la cara. L'objectiu d'avui és fer només una tasseta i un vídeo, vale? Hi ha dies que pots fer més, hi ha dies que pots fer menys. Ho entenem tots, tranquil, Max. Mireu com va quedar, està boníssima. Bueno, barreja del matcha com el culo. I ja sabeu que des d'aquí he descobert el té matcha. Soy super fan del té matcha. Però sí que és veritat que si no escolleixes la llet vegetal que toca... Vaig baixar cap a Tarragona, ajudar la mama amb el showroom, que va ser un exitazo total, 2 hores i mitja. Es va forrar, així que super contents. També cal dir que jo aquests 2 últims dies que estava a Barcelona em sentia com una bola de nervis. Llavors era en plan, necessito ir a Tarragona. Ara el que vull fer és acabar-me el té matcha i anar a l'Heroi Merlin, que és l'únic lloc de Tarragona on puc comprar fang, macho. Llavors, comprar el fang i fer tassites d'expresso. I direu, com, Max, en què no tens la mesa de torno aquí? I el que he pensat és que com això de projecte de ceràmica ha passat a ser projecte artístic, bàsicament, he pensat que vull fer almenys
unes 10 o 15 amb la tècnica modelado, que és super divertit, és super relajante, i en veritat també molt de gust estar com tot el fin de aquí a la platja fent fang, però evidentment la mesa de torn no la tinc aquí. Crec que per tot el projecte final de tindre 50 tassetes, tipus si hi ha 10 o 15 que siguin modelado, també pot ser bastant interessant i sobretot a mi m'ajuda moltíssim perquè jo tinc 2 dies aquí tranquil·líssim en el qual no he de fer res i si aconsegueixo fer 15 ja tenim la meitat de les tassetes fetes. No sortiré així perquè fa una calor que te cagues, però fixeu-vos amb l'outfit. Sempre el mateix. No fuimo. Em fa molta mandra preguntar, però crec que hauré de preguntar perquè no veig res i aquest lloc és enorme. No crec que està molt lluny del fang, però és que al mateix temps tot em sembla bastant pintura. No hem trobat res, anem a apropar-nos al nostre bazar de confiança, a veure si trobem alguna cosa. ¿Qué va a pasar ahí en la máquina que le... Ya lo tenemos! Anem a buscar algo per dinar i cap a la playita a fer ceràmica. Compra time! He anat a fer la compra i totes les coses que havia de fer per les gavarres i literalment he estat una hora des que he sortit de casa fins que he tornat, Vull dir, a Tarragona el temps no passa. Vale, com heu vist, he comprat un munt de fang. Jo crec que d'aquí, tranquil·lament, puc treure 5 o 6 tassetes. El que he comprat també, que no m'esperava gens, però mira, he pensat... Why not? Pau! Un munt d'eines. Jo he estat com maquinant les meves pròpies eines i creant-les amb clips del cabell de la Noa i amb pinzells que tenia per casa i coses d'aquestes, però he pensat, va, vinga, why not unes eines professionales? No, la veritat és que es veuen bastant bé. Aquesta no m'agrada gens, és molt perillosa, però bueno, no passa res. I en quant a menjar, us ensenyaré tot el que he comprat i el que m'ha costat. A veure què us sembla. A veure, el menú d'avui són hamburgueses, així que he agafat 2 panecitos riquitos, queso cheddar, les hamburgueses i brotecillos. I això és per 2 persones, més un postrecito de iogurt vegetal i tot això m'ha costat 10,50, vull dir, sincerament no està tan mal. Què faré ara? En vez de ficar-me a fer peces de ceràmica com un loco, crec que baixaré una miqueta a la platgeta, prendré una miqueta el solet con la calma i després ja de dinar nos ponemos a crear. Què vol dir aquesta broma? És el sol durant una mitja horeta, efectivament, a Tarragona no passa el temps. Són les 12:30 encara, crec que em ficaré a dinar ja. Bueno, hi havia visita inesperada a casa, així que he decidit traslladar el plan que estava fent, menjar uns pistatxos, a un dels meus favorite spots de la platja llarga. Supercontent d'estar aquí, de la calor que fa i de que tornaré cremat a Barcelona, però aquest clima què és? És que està tot com molt borrajoso, no? Ai, és que més soc superal·lèrgic al sol. Va a buscar un lloc a la sombra. Bueno, sembla que estic ensenyant zones de cruïs. Me volia ficar aquí justament. Ho heu vist que guai soc, que zen, mirant al mar. Bueno, ja he dinat, m'he zampau l'hamburguesa que no m'ha donat temps ni a gravar, ha sigut increïble, però bueno, anem a fer alguna tasseta de ceràmica. I avui us ensenyaré a com fer una tasseta d'expresso si no teniu torn, ¿vale? Partim d'una boleta i bàsicament el que hem de fer és ficar el dit així. Vale, bueno, no era tan difícil, mireu això. Ara ho veieu super irregular i super tosco. És una mica de la gràcia al modelado, que no és perfecte com el torno. Però igualment les taparé bé i les acabaré en un altre moment, perquè el fang ara està, aquesta encara està bé, però aquesta està molt tubeta i és la que més coses li hauria de canviar. I ja està, però ja et porto 12.